Sabem que una gran ciutat, com ho és, evidentment Barcelona, presenta aquestes paradoxes, no? Al costat d'un barri absolutament tecnològic, amb la màxima sofisticació, segons quins terrenys, al costat d'això hi ha el món precari, el món fet a trossos de fusta, amb plàstics... I aquí ha d'haver una doble resposta. El que no podem fer és mirar cap a un altre costat. El que ha d'haver-hi és una doble resposta. A les persones que hi viuen o malviuen a les barraques, doncs oferir-li tot el suport dels serveis socials. I d'altra banda, impedir que aquestes barraques arrelen a la nostra ciutat, perquè a sobre afegirien un efecte crida quan hi ha aquesta percepció de que a Barcelona, en determinats barris, i en el cas del Poble Nou, de l'entorn de Glòries, doncs, evidentment, els assentaments s'estaven reproduint des de fa molt de temps.